Objectiu de Desenvolupament Sostenible 15. Vida d'ecosistemes terrestres. Bon dia des de Vilanova. Tenim el terme municipal cada cop més infestat d'aquestes plantes que es van començar a plantar per la jardineria perquè fan aquests fruits que són macos, són vistosos i pengen de moltes cases que estan al mig del camp, jardins, però s'han anat escampant. En aquest moment ja és una planta que s'escampa per tot arreu i que és una planta invasora a Catalunya i que hem de fer tot el possible per arrencar-la. Es diu miraguà fals i a dintre té moltíssimes llavors. Quan cau a terra, si la trepitgeu encara és pitjor perquè les llavors s'acaben escampant. Fa una mena de llet, val? I a dintre té una mena de seda que es fa servir en alguna de les seves variants per omplir matalassos. I això és la utilització que tenia. Aquí en diem, però, miraguà fals. I a vosaltres dos, se us ha acabat. Em podeu seguir a Responsabilitat Global. Gràcies!